Encara que els esports nàutics estan associats a l'estiu, perquè de fet és quan es practiquen, no desapareixen a l'hivern, ja que l'amor a la mar no entén d'estacions. Com tots sabem, la vila de Cabrera de Mar és una tranquil·la població costanera amb una llarga tradició marinera. I és amb aquesta intenció, la de promoure l'afició del mar i els esports nàutics, que va sorgir a finals dels anys 60 el Club Vela Cabrera de Mar. Des d'aleshores fins ara, aquest club organitza tot tipus d'activitats relacionades amb la mar. Regates de vela lleugera o motor, windsurf, caiacs o motos d'aigua. El Club Vela Cabrera de Mar porta més de 40 anys dedicats a promoure tot tipus d'activitats relacionades amb el mar, ja sigui estiu o hivern. Els seus socis, d'edats molt diverses, poden gaudir de sortides a la Costa Brava tant en embarcacions de vela lleugera com de motor, practicant windsurf o surcant les aigües del Maresme amb una moto d'aigua. A més, compta amb una escola de vela reconeguda per la Federació Catalana, en la qual s'imparteixen tot tipus de cursets de vela tant a nivell d'esbarjo com a nivell d'aprenentatge didàctic. També disposen d'un servei per a escoles on els joves poden realitzar crèdits de síntesi o alguns crèdits variables de l'ESO.